Bé, la Policia Nacional acaba de detenir a Ciutadella el jove acusat d'haver calat foc de manera intencionada a tres cotxes durant la matinada de dissabte. Feia quatre dies que se'l cercava fins que a la fi, avui migdia, se l'ha pogut localitzar i detenir. De fet, s'espera que en les pròximes hores passi ja a disposició del jutge de guàrdia. Es tracta d'un delinqüent habitual de la ciutat, de poc més de 20 anys i amb diversos antecedents que hauria cremat, en pocs minuts de diferència, tres cotxes a les zones d'Esplà, d'Alsa Quintana i les immediacions del carrer Mallorca de Ciutadella.